Tenim dues xarxes de tramvies desconnectades que estan operant per sota de les seves pròpies capacitats i que si s'unissin, doncs podríem més que duplicar els passatges actuals i a més a més, el que és molt important, ens permetriem mirar no, l'eficàcia d'aquesta infraestructura no de, no només des d'una òptica barcelonina, sinó des d'una òptica metropolitana. Es tracta de desenvolupar, de plantejar un projecte generador de sinergies amb la nova xarxa de bus, amb el metro, cobrint precisament tota aquella via, única via estructural de la nostra ciutat que encara està infradimensionada a nivell de transport públic, no? Volem afavorir el canvi modal, volem augmentar les connexions amb la resta de transport públic, volem reduir els temps de desplaçament, hem de disminuir el, la el pes del vehicle privat a, a la ciutat.